El coneixeu, el senyor Josep Maria Reventós. Molt bon dia, Josep Maria, què tal estàs? I benvingut al 2025. Gràcies, Amadeu, bon dia. No puc estar millor, jo ja estava a casa meva. Sí, és veritat. Mira, jo soc una persona que no em mossego les ungles, però jo notava que alguna cosa que em faltava, i ja sé que em faltava, venir aquí els divendres aquí al Safareig. Bueno, escolta'm, com has encetat el 25? Fantàstic, no? Bueno, jo crec que he encetat el 25 tal com vaig acabar-lo, com vaig acabar el 24, bé, sense més ni menys. De manera correcta. Sempre m'ha semblat aquest pas de quan et diuen feliç entrada i sortida i entrada d'any. Sí, o millor... Bona sortida i millor entrada. Que en realitat... I dius, millor entrada. No fas res, ni surts ni entres, estàs al mateix lloc. Tu no vas notar, a la campanada número 12, no vas notar allò que dius, hòstia, soc més gran, o soc més feliç, o soc més no sé què. No, és diferent tot. No vaig notar absolutament... Bueno, em vaig notar que em vaig quedar amb molt raïm a la boca, però res més. Però això em passa cada any, o sigui, no... Vull dir, no hi ha una... No hi ha que dius, ostres, tots potser esperem que passi alguna cosa en aquell moment. Sí, que hi ha gent que se sent més, no ho sé, més gran, fins i tot diu, hòstia, ara ja... Mira, farà uns anys, jo crec que això ja ho he explicat alguna vegada. Crec que, no sé si presentava les campanades a la televisió espanyola, no sé si era la Pantoja o feia un programa que es considerava que és una persona gafe, i efectivament estava a casa dels meus sogres, i al tercer pis, després de les campanades, es va cremar. I, òbviament, aquella nit sí que va passar, vam haver de baixar al carrer. No fotis. Allò sí que va ser una sortida de... Una sortida i una entrada complicada. Sí, realment sí. Home, que entris havent de trucar als bombers... És l'única vegada que m'ha passat, m'ha passat, però no m'oblido. Molt bé. Mira, Amadeu, volia començar avui al Safareig. Va. Amb això, precisament, amb una mica de ressaca del Nadal. Clar, ara ja som avui és dia 10, no? Avui és dia 10. Es fa com una mica... Sí, veus? Escoltem aquesta música el dia 10 de gener i dius, ostres, que anacrònic ja, no? Com el Nadal... Sí que és veritat, si ho poses, no hi havia caigut amb això. Si poses ara això, grinyola per tot arreu. Sí, mira, escolta. Ja veuràs. No toca, no? No és creïble. És a dir, jo ara mateix no em sento en un entorn nadalenc. Ja ha caducat. Però és curiós que jo crec que, si no m'equivoco, fa 20 dies que estàvem menjant els canelons, pràcticament, Sí. I ja veus, 20 dies que no és res. No, fa res. Però ja és passat. És passat. Ara, compte, en recorda tant del que et diré ara. Sí. No et donaràs compte? Serà un... Veus? Efecte de so. Sí, perfecte. No et donaràs compte, serà un... I tornaràs a dir-me, escolta, ja estem un altre cop en Nadal. Mira, em va molt bé que diguis això. T'ho dic en sèrio. Em va molt bé que em diguis això. Ja m'ho recordaràs. Segur que t'ho recordaré. Déu faci. Però mira, volia llançar una queixa a Reis d'Orient, que ja dius, ostres... Però és que és els d'Orient, bueno, de fet, té molta tendència a la monarquia a anar cap a Orient. Sí, però em refereixo als dies 6. No, aquell deixo per impossible. És a dir, des de que ja sóc gran, diguem, sense jo demanar-los, cada dia 6 pel matí m'aixecava i a l'arbre hi havia mitjons i calçotets. Això era un clàssic. I aquest any, que realment els necessitava, que ja dic, mira, gràcies perquè em feien falta, m'aixeco el dia 6 i hi havia una màquina per tallar-me el cabell que ja en tinc. No foti. Què passa aquí, Amadeu? Què passa aquí? No foti. És a dir, tu que et vas aixecar amb la il·lusió de dir a veure si em cauen uns calçotets i un parell de mitjons per allò de... La il·lusió i la necessitat, Amadeu. I necessitat. I en canvi et trobes... Una màquina per tallar-me el cabell, que ja en tinc. Què passa aquí? Ara ens han posat aquí música com trista, no? És que és emprenyamenta i tristesa a la vegada, perquè tu saps que jo ara mateix tinc un problema d'aprovisionament de roba interior. Deixa'm fer una mica de narració del que et va passar. Sisplau. No, aprofitant... Sí. Endavant. Seria més o menys, el resum seria aquest. I el jove Reventós, en llevar-se pel matí i anar de seguida corrents amb la il·lusió de cada any
a sota la Bet de casa seva, volíem dir. No l'Elisabet. No, la Bet de casa seva cerca, mira, a veure, on deu haver-hi aquell regal ben embolicat i a dins aquells calçotets i aquells mitjons que tanta falta li fan. Remena per aquí, remena per allà. Obre el paquet i ves per on es troba una màquina d'afaitar-se, has dit? Sí. Però què és això? Què és això? Li van desmuntar el Nadal. El xicot no sabia per on en sortir-se'n i va pensar: els Nadals ja no són com jo els recordava. No, perdona, la improvisació. No, és que no sé si ha anat bé. Ho has narrat realment molt bé. I ara... Jo ho dic perquè la gent ho entengui millor. No, jo crec que queda perfectament narrat. I clar, quan durant tots els Nadals els Reis estan molt presents, però una vegada arriba el dia 6... S'ha acabat. Ja no hi són. Sí. Queixa't. Vés a buscar-los. Truca'ls, a veure si... ara. Escolta... Reclama ara. Què faig jo? Aquí truc... Una màquina d'afaitar. Sí, que ja en tinc una. Ara tinc dos. I pregunto, i per què te'n regalen una quan l'altra ja et va bé? Pues això voldria saber jo. Jo no ho sé, això. Això no t'ho puc respondre jo. Clar, a veure, és a dir, no sé quin missatge m'han volgut... No sé si hi ha un missatge aquí darrere. No sé si és... Afeita't més sovint, xato. No? Escolta, de dir... Perquè no sigui dir no tinguis excuses, no una, no, en tens dues de màquines. Però el problema que tinc jo quan m'afaito completament és que amb els anys cada vegada que m'afaito completament semblo la meva tieta. Escolta'm una cosa, calla que no sigui una afaitadora. Com? Tu has mirat bé? Bueno, serveix per les dues coses, està clar. Hosti, calla que no sigui una minisegadora de gespa. A veure, sí, al millor... Sí, clar. O al millor... Mira... No, és que estàs aquí bombardejant a la pobra persona que ha intervingut, diguéssim, perquè els Reis et facin aquest regal, l'estàs criticant obertament, i calla que no estigui dient aquest tio és un tanoca, si això no era una màquina d'afaitar, si això era una, jo que sé, grapadora automàtica, o això era un tallaungles. Ostres, un tallaungles automàtic. Massa... Home, pel peu que calces... No, però el peu és gran, però l'ungla no. No, jo... Ja hi tornem un altre cop. Clar, jo no sé per què... Bueno, no ho sé. Bueno, i simplement volia deixar... Volia deixar públicament aquesta queixa, perquè, clar... No, queda dit. Perdona, que jo hagi potser, no sé, pensat coses que no pertoquen, però vaja, no sé. No, però, per exemple, un altre tema que també és una mica de ressaca nadalenca, les llums de Nadal. Què passa amb les llums de Nadal? Al carrer, ja estan fora les llums? No ho sé. La majoria no les han tret. Ara t'ho dius, no m'hi he fixat, amb això. Pues la majoria de llums no les han tret. Tu ja les has tret, les teves? Aquest és un altre tema. Jo sempre he pensat que s'han de treure ràpid, però de fet, reflexionant per fer el guió d'aquesta setmana, tant les llums del carrer com les llums de casa i pessebre i arbre de Nadal, m'he fet aquesta pregunta. Cal treure'ls? Cal treure'ls? És pràctic treure'ls? Tu t'has fixat mai, a mi em passa amb algun veí que les té tot l'any. Clar. No sé si et passa, tu, al teu barri. Últimament ja he vist gent, normalment ho he vist a balcons i terrasses, on durant tot l'any hi ha llums posades. Que durant tot l'any són llums, i quan arriba el Nadal són llums de Nadal. Clar, no ho sé, Això cada vegada... Hi ha una tendència. Clar, i això i realment és pràctic, perquè tu, quan arriba el Nadal, no t'has de preocupar en posar les llums, perquè estan posades. No sé, és que fas pensar... És que darrerament, l'any passat ja passava, cada cop que dius una cosa d'aquestes, ens fas rumiar, Clar, tu al carrer les deixes posades, d'acord? Aleshores, què passa? Si les deixes posades sense encendre, quan arriben de nou al Nadal, simplement has de connectar a l'interruptor i ja està. Tu que fas aquell espectacle tan xulo de Vull ser millor català, diu que per tradició a Catalunya el pessebre i tota la ornamentària s'ha de treure per la Candelera. Sí. Encara queda un mes, potser massa, però bueno. Ser bon català, pregunto jo. Sí. Aquí és fer el que diuen les tradicions i esperar la Candelera,
o ser bon català precisament és estalviar llum i treure-les el més aviat possible? Clar. És que clar. A veure, jo estic a favor de no connectar-les, però deixar-les posar. Jo, per exemple, farà un parell d'anys vam tenir el tio al menjador tot l'any, Tot l'any? Tot l'any estava allà. I, escolta, però adorna. Però això és veritat, no? Això és totalment veritat. Adorna, està allà. El tronc aquell. Sí. I a més guarnit amb la barretina i tot. Bueno, és que directament... quan vam anar al bosc a buscar el tio ja venia així, o sigui, el que no farem serà treure-li la roba. No, home, no. Ja venia així? Ja venia amb barretina i amb una capa vermella. Tu on vas anar a buscar el tio? Al Llençola, on... No, com que dius el bosc... Sí. I allà es va quedar i, escolta, va passar alguna cosa? No. I encara hi és? No, ara el tenim al balcó, però bueno. Al balcó? Sí, perquè té com una manta per sobre, però vull dir que el resum del que jo vull dir... Interessant, això. Espera, un moment, perquè és que, clar, m'he oblidat una cosa important, és que a Bèlgica han portat això, aquesta ressaca al màxim. Què dius? El poble de Gant, a Bèlgica... Sí, home, Gant, collons, el coneix tothom, a Gant. Doncs l'Ajuntament de la ciutat de Gant va convidar els veïns a cruspir-se la vet quan acabessin les festes amb l'objectiu de reduir el malbaratament alimentari. És a dir... O sigui, els gammesos... L'Ajuntament va dir als gantesos. Mengeu-vos a la vet. Però espera, que donaven la recepta. Diu, la proposta era arrencar les fulles de la vet, bullir-les, colar-les i deixar-les assecar. Llavors, untar la pasta com si fos mantega. No entenc aquesta recepta. No sé quina pasta estan parlant. Per sort que és una vet. Imagina que és de plàstic. No, imagina que és un pi. Bueno, clar, I està tota la nit cagant pinyons. Imagina't. No sé. No, sí. Això seria un possible efecte secundari. I si fos de plàstic? Tu, per molt que bulleixis el plàstic... No, o sigui, és a dir... Déu-n'hi-do. Jo això no ho recomano. O sigui que... No aniria tan lluny. A Bèlgica se'l cruspeixen. A Gant. Aquest poble en concret. Gant, que ja ve de Gana. Potser per això. Jo no arribaria fins a aquest extrem. Ara, la proposta que deixo sobre la taula és tots els guardiments de Nadal no els enceneu, però deixeu-los posats. Ja així l'any que ve simplement heu d'endollar i llestos. I no perdem el temps, que el temps és or. I amb el pessebre faries el mateix? El pessebre ja... Posar un llençol per sobre perquè no... Doncs mira, sí. T'ho dic perquè... Clar, el pessebre sí que és una mica més... Millor tapar-lo perquè dius, què fa jo allà? Aquella gent, aquelles figures, fan pols. No. Tot el dia veient el carener allà i a més, jo ara a casa meva tenim una taula, vam posar una taula d'aquestes de Decathlon plegables, que no té caliu de pessebre, allò sembla un pessebre de càmping. Però ben guarnit i tot, no? Aquest any no hi ha... Bueno, estic criticant a casa meva, però... És el que anava a dir-te. Poques peces. Avui ja has començat criticant el que et va regalar la màquina d'afaitar aquesta. Has passat directament a criticar els que van fer el pessebre, que al final són la teva família. Que jo no vaig intervenir. Estàs començant l'any que si t'estan escoltant estàs quedant retratat. No em deixen entrar a casa. Molt bé. Doncs mira, vaig a canviar de tema radicalment i vaig a fer una microsecció d'esports. Doncs millor que vagis per aquí, sí. Ara, els esports... Eric, una música d'esports que sigui esportiva. Que dius, mira, escolta aquesta música i... Que doni sensació ja de... Em poso la roba de pàdel, per exemple. Directament. No sé, per exemple. Però vull fer dos apunts. Dos apunts. Primer de tot, considero que a xarxes s'està exposant massa el germà... Aquesta és perfecta. Hosti, està bé, no? Sí, mira, em dóna ganes de... S'està exposant massa... Bueno, és un esport una mica ja de la discoteca d'última hora, Jo no sé... Però bueno. A mi em recorda més els jocs del calamar que... Sí, però no, està bé. És dinàmica. Bueno, la qüestió és que jo considero que a xarxes s'està exposant massa el germà petit de Lamine Yamal. Ara que ho dius, s'està sortint molt sovint, no? Sí, aquest nano surt massa i acabarà malament i acabarà al Madrid, fent-se al Madrid. Home, no fotis. Sí. O sigui, aquí no, amb això no, Jo el que recomanaria a la família Yamal és que el nano que mantingui la seva intimitat i que el deixem tranquil. Sí que el treuen a passejar sovint. Massa. Ho dic amb el sentit... Jo considero que massa. L'altre dia va penjar el Lamine un vídeo que estava a un Mercadona, ell amb una mascareta... Sí, senyor. Però el nano no. I el nano ja el coneix tothom. Un passamuntanyes... Jo pensava que era una mascareta. No, diu, em posaré un passamuntanyes
passa muntanyes, això és cert, Sí. per passar una mica desapercebut. I dius, però si ja coneixen més Clar, a ton germà que clar, tu, home. si no passes desapercebut, perquè a qui coneix la gent és a ton germà. I a més és un nano que és petit, però sembla que sigui una persona gran. És petit, però saps, és molt dinàmic també el nano. Sí que és però veritat. bueno, això és, Això és a part. El que jo vull dir Molt bé. és que, sisplau, no, deixeu el nano tranquil. I aquesta és la teva secció d'esports? No, tinc un altre punt, val, que és que també, tornant ressaca nadalenca, Sí. resulta que Lamine Yamal Sí. i Iniesta van anar durant el Nadal al restaurant d'aquest gat d'Aràbia Saudí de Sal Bay, aquest que llença la sal amb la mà, que fot, sabeu qui és, aquest tio? Sí. A mi jo no suporto aquest tio. Bueno, ja, però... Ja. Van anar allà. O sigui, el Lamine Yamal i l'Iniesta. No crec que fossin junts, però s'han vist fotos a xarxes on estaven els dos amb el tio aquest, amb el Salvai. Hosti, quin canvi de tonalitats, no? Clar, no, sí, una mica. Molt bèstia, no? Aleshores, el que jo vull dir és que... Sí. Solament vull fer una puntualització, és que tenir molts diners no vol dir tenir bon gust. I fins aquí la meva secció d'esports. Aquí ho deixaries? Fins aquí la meva secció d'esports. Fota-li tot. Vinga. Vinga, ja hem fet una mica d'esport. Vinga, anem amb el Vull ser millor català. Vull ser millor català. Vull ser millor català, la secció. Que avui l'Àngel no està per aquí. Hauràs de fer tu l'entradeta, aleshores. No et pot fer la veu. Bueno, fes-la tu. Vols que la faci jo? Sí, sisplau. Va. Vull ser millor català. Una secció d'en Reventós. Molt bé, perfecte. Ho he fet senzill. Perfecte, sí. Raci al peu, és el que es necessita. Bueno, molt català, no? Sí, i tant. Pim-pam. És una secció de Reventós i del Dani Morlà, que és el meu company. Sí, el Morlà. En Reventós i en Morlà t'explicaran com ser un bon català. Efectivament, com el Lluís Canut. Sí. No, i Lluís Canut no, bueno, és igual. Mira, començarem amb 3 frases, 3 dites catalanes que aquestes setmanes, als shows, la gent ens ha proposat, que crec que són molt bones. A veure, per començar l'any. Vinga. L'Anna de Figueres ens va dir: qui no carda Olot, no carda enlloc. Toma. Sí, aquesta és ben coneguda. És coneguda, no? O sigui que sí. Si dius, mira, que no, vés a Olot. Ves a Olot. Ja ho tens. I si a Olot tampoc... Malament. Aleshores malament. Ja pots tirar la tovallola. Malament, ja, no, perquè això. Sí. Després, el Pere Sant Andreu. Sant Andreu de què? Sant Andreu. De la barca? No sé si de la barca o del Palomar, no sé. Palomar. Bueno, és igual. Però de Sant Andreu. Vinga. Diu, si vols estar ben servit, fes-te tu mateix al llit. Sí, que això un clàssic també maco. Es podria lligar amb lo d'Olot. D'alguna manera. Ja t'entenc. És a dir, si a Olot tampoc, doncs fes-te tu mateix al llit i no demanis... Amb la flaçada, tossir, remets, tot això. Déu-n'hi-do. I la Carme de Vallfogona, que aquesta ja trenca la baralla de cartes... Vallfogona, diu... Molt bé. Si em fas festa i no me la saps fer, o m'has de fotre o m'has de menester. Toma! Compte, Aquí ara m'has deixat sense paraules. Sí, aquí ho diu tot i no diu res. Ja ho pots dir-ho. Avui trobo que tot seguia una línia molt... No sé ben bé per què. Les tradicions, escolta'm, sembla que la gent està encesa. Sí, una mica. Mira, deixa'm dir-ho així. Anem a baixar ara una mica el foc. I ara anem dintre de Vull ser millor català, una subsecció que es diu el català dels nostres avis. Carai! Molt bé. És una microsecció de la microsecció. Sí, de Vull ser millor català. Maco. Obrim una microsecció. Sí. Doncs, el català dels nostres avis. Clar, perquè ens hem trobat al show que hi ha molta gent que ens diu paraules que deien els seus avis. És molt maco recordar-ho i recuperar-ho. Hem de tenir en compte que normalment hi ha moltes que no són normatives amb el Pompeu Fabra, però no importa. Són més catalanes que el Pompeu Fabra. Perquè formen part de la tradició. Deixen anar alguna que això m'agradarà, aquesta microsecció. Ja ho veuràs. Mira, per exemple, l'àvia de l'Àlex deia... A veure, saps què és? Necessito el Cintislant. Ja. Què és el Cintislant? Bueno, suposo. La cinta... El Cintillant. Cinta Ella ho deia ràpid. Cintislant. Vol el Cintislant. Després, en lloc de dir verí, deia bareno. El bareno. El bareno, compta el bareno, Això és bareno. Doncs vols que et digui, sona millor, més agressiu, a veure, la finalitat del verí, al final, què és? Doncs enverinar. Enverinar. Sona més agressiu el bareno que no pas verí.
Clar, però si fem el verb de bareno seria berenar, compte, que no és el mateix. Ai, no. I després, en lloc de dir injecció, deia indicció. Aquest lloc és indicció. Indicció. És un clàssic, També està molt bé, és un clàssic, aquest l'hem sentit. Després, l'àvia del David de Vallirana... Sí, a Vallirana. En lloc de dir taxi, deia tachis. Ah, sí? Tachis. O sigui, però no... Clar, és que dius, segons com ho diguis, el que et diran és Jesús. Clar, és que... Clar, bueno, a veure, si tu estàs al carrer, passa un taxi, aixeques la mà i dius tachis, potser s'entén... Ara, si estàs a casa teva, aixeques la mà i fas tachis, et diran Jesús. Sí, t'ho dic. Sí, clar. No. Escolta, però està molt bé, també. Està molt bé. Després, ella, quan anava al Cap Bravo, no anava al Cap Bravo, anava a Cal Bravo. A Cal Bravo. Bé, però això és maco, per això que és catalanitzar. Sí, no? Converteixes en una masia, allò, tu. A Cal Bravo. Ai, a Cal Bravo, tu. Maco, m'ha agradat també. I aquí a Vallirana sí. Es veu que, bueno, igual que les cases de la gent es deia Cal Bravo, Cal Tomaset, Cal no sé què, no? Sí. Doncs anaven un veí, el que li deien... al Cal Vallasamba. Anem a Cal Vallasambes. Cal Vallasambes. Tu et pots imaginar per què a aquest home li deien Vallasambes? No. Doncs a aquest pobre home li deien Vallasambes perquè era coix. I quan caminava, semblava que... Quina mala llet. Bueno, però això són coses dels pobles. Bueno, però al final és donar-li la volta, no? I dir, hòstia, quin ritme, no? Clar, o sigui... Escolta, puc fer una aportació del meu avi, en Pau Descansi? I tant. El meu avi Baltasar? Sí, i tant. Clar, quan havíem d'anar... Tu te recordes que el Carrefour, que ara torna a ser Carrefour, però havia sigut Prica, havia sigut allò que anava canviant de nom, no? Sí. Però els inicis, quan jo era molt jovenet, era Carrefour. No, en francès, Carrefour. O sigui, abans de Prica ja havia sigut Carrefour. Sí. O sigui, el que torna a ser ara... En el seu moment, l'origen és Carrefour. Molt bé. I el meu avi, quan havíem d'anar a comprar i volia que l'acompanyés, deia, noi, corre i fuig. El correfuig. Sí, i jo ja sabia que això volia dir, va, aixeca't d'aquí, agafa el cotxe i porta-lo al Carrefour. No et deia ni anem al correfuig, sinó que et deia, anem correfuig. Cap al correfuig. Cap al correfuig. I jo deia, això vol dir que anem cap al Carrefour. Clar. Corre i fuig. Corre i fuig. És fantàstic. No, que no me'l pensi ningú. El meu avi no era d'agafar coses i marxar corrents. No, però que li deia així. No, però cap al correfuig. Sí. Perdona, és una aportació. No, perdona. És perfecte. Recordant aquells parlars dels avis, Sí. Que amb tota la bona intenció del món, doncs, és fins i tot simpàtic recordar-ho. Molt bé. I tant. Doncs mira, acabarem amb el Buixet millor català, amb una altra microsecció, que es diria, com es diu en català? Una altra microsecció? Sí, és que tot això realment és la gent qui ho fa, no tant. Nosaltres som com notaris del català. Vale. Clar, alguns espectacles hi ha gent... He dit vale, perdona. D'acord. Hi ha algunes... I a vegades utilitzem moltes expressions en anglès, com per exemple ghosting. Aquest m'està fent ghosting. Que el ghosting és això, que per algun motiu algú t'envia missatges i tu no... o altra persona no respon perquè no vol saber... D'acord? Bueno, això és com anar a fer rooming o... Sí, per exemple. Però com podríem dir ghosting en català? Ai, sí. Com es podria dir ghosting en català? Jo tinc 3 opcions, a veure què te'n sembla. A veure quines hi ha 2 normatives i l'altra no tant. Per exemple, la primera podria ser escampar el poll, que és sinònim d'escampar la boira. O sigui, aquest se n'ha anat a escampar el poll. L'estic enviant missatges i s'ha anat a escampar el poll. Fotem difícil, això. És massa llarg. Una altra opció seria esconillar-se, que vol dir fugir. Fugir, esconillar-se. Clar, això ve dels conills, maco. Els conills què fan? Fugen, doncs esconillar-se. Aquest s'ha esconillat. Aquest s'ha esconillat. I el que a mi més m'agrada és aquest m'està fent fantasmeig. Fantasmeig. Que és ghost, en anglès és fantasma. Fantasmeig. Jo crec que molt traduït literalment. Aquest m'està fotent un fantasmeig. Un fantasmeig. Després, el ball aquest que es fa, el twerking, amb reggaeton, que es mou el cul com si tinguessis els malucs trencats. Digue-li així. Diu, com es podria dir en català, amb un nom català? Per exemple, hi ha un que és molt normatiu, que és el verb xarbotar, que és agitar-se dins un receptacle de la superfície d'un líquid, és sacsejat, o sigui, imagina't. Realment és això. Hosti, s'ha xarbotat. S'ha xarbotat. S'ha xarbotat. Està fent xarbotament. Mira, està fent xarbotament. Una altra opció seria fer... Ens hi fotrem mal, Fer... Aquest no m'agrada tant. Seria cul siga saga. Cul siga saga. Que realment
Home, és simpàtic, no? Cul sí que saga. Cul sí que saga. És descriptiu. Molt, realment és el que passa. I el que a mi més m'agrada també, sempre deixo el millor pel final, botifarratge. Un botifarratge? Botifarratge. Hòstia, però això és més de la Porta. Bueno, sí. Clar, perquè ara tenim la imatge de la Porta. Has fet un la Porta. Però jo m'imagino com el moviment de les botifarres... Jo saps quin donaria per bo? Quin, a veure? És molt senzill. A veure. Malucar. Malucar, molt bé. T'agrada? Sí. Malucar també és molt... Anem a malucar. Maluca! Sí. A malucar. Molt bo. Vinga. Molt bo, Què més? Ja està, fins aquí és la secció de... Hosti, doncs molt xulo, aquesta ampliació que has fet de continguts. Hòstia, diu molt a favor teu. No, vull dir que entenem que t'has preparat aquest 2025 una entrada xula. Són coses que ens diu el públic i nosaltres diguem que els fem petita secció. Però escolta, a mi m'agradaria recordar que, a més, hi ha un contingut molt xulo a Ràdio Sant Boi, que al final són els podcasts del programa Germanat. Bueno, de fet, és com un fillet, no?, de la República Samboiana, que és el dia D. Sí. Tenim el dia D, els episodis del dia D, tenim allà el dia del bacon, els nous, el dia del fill únic, també. Hòstia, això és molt bo, I ho tenim tot allò, tenim els episodis a la... D'en Reventós i el Sergio Picón i el Pau Corbi. I el Corbi. Sí, que grans. I això està penjat a Ràdio a la Carta de Sant Boi. Correcte. Oi? Heu de buscar on diu programes i anar a buscar la E de El Dia... Es veu allà, hi ha un programa, El Dia D. El Dia D, que és això, un podcast extensió del safareig de la República. Correcte. Maco. Sí. I molt xulo, de veres. Va, gràcies. Molt bé. Amadeu, tenim temps encara? Perquè tens 2 minuts. 2 minuts, mira, perfecte. Bueno, ara que hem vist que a Donald Trump se li ha despedat la vena imperialista i conqueridora... No, ja fa rato. Jo crec que seria... Jo des d'aquí llanço aquesta idea als nostres governants. Una reflexió, va. Una reflexió és... Anem a pensar, seria un bon moment de pensar, si Donald Trump creu que ha d'envair Catalunya, què podria envair? Jo tinc 3 propostes. Per on començar? Per on podria començar i fins i tot acabar. O sigui, que allà ja està. Per exemple, jo el primer lloc on li recomano que pugui conquerir és el Mare Magnum de Barcelona. Ja, o sigui, les tropes marítimes, diguéssim... El Mare Magnum. Els marines, per allà. Per arribar, perfecte, perquè l'aeroport està relativament a prop i tens el mar. Pots arribar per allà. Aparques el barco allà en un moment i ets... Després, una persona com el Donald Trump, que, és a dir, allà ho té tot el que necessita. Té tendes, botigues, restaurants, el port, té el Raval al costat per qualsevol cosa. O sigui que jo crec que és un lloc perfecte per ell. Però no li donguis masses idees, tampoc. No, però a Mare Magnum jo crec que se'l pot quedar. Aquest seria el primer lloc. Després, a l'altre, jo crec que és un lloc fantàstic perquè potser si el conquereix, ell es pot arribar a creure que Catalunya és allò i es queda allà, que seria Catalunya en miniatura. Clar, mira, allò que dius, mira, aquí ho tinc tot, no m'he de moure, ja ho tinc tot fet. Mira, es pensa, this is Catalonia? Sí, for you. Hòstia, ja està, ja fots la bandera americana i s'ha acabat. I ja està. I l'altre lloc que jo crec que encara és millor és que se'n vagi al laberint d'Horta, saps? Ui! Es fot allà dintre... I d'allà no surt. I amb una mica de sort el tenim allà fotent voltes. I d'allà no surt, tens raó. Es convertiria una mica en el minotaure del laberint. Saps què vull dir? Sí. La gent entrarien i dirien, hòstia, qui és aquell? Ui, a fugir tothom. Saps? Te'n recordes, no? Sí. Home, la mitologia, el minotaure que es corria per allà dintre el laberint. Hòstia, però hi fots el Donald Trump allà. Clar, i seria com una atracció turística. Una bona idea. La gent va allà a veure el minotaure del Trump, que no pot sortir. Hòstia, és molt bo, això, És molt bo, t'ho compro. Molt bé, doncs, escolta, de moment deixem-ho aquí, però no esperonem, millor que no vingui. No li donem masses idees. No. Sigui com sigui, estimat company i amic, moltes gràcies, com sempre, i gràcies avançades per compartir aquest 2025 amb nosaltres aquí a la República i fer safareig. Molt bé, així farem. Gràcies, Amadeu. Que vagi molt bé, company i amic. Igualment. La setmana vinent més. I a vosaltres, estimades i estimats, això que us diem sempre.